L'escola a Ràdio Palafolls. Hola, gent de Palafolls. Avui el grup dels diaris us venim a presentar alguns contes que hem escollit per explicar-vos. Espero que us agradin. Soc l'Ariadna de Quart. Ja he triat el conte Els fantasmes cerquen casa. Aquest conte va d'una família de fantasmes que estaven buscant una casa tranquil·la on poder viure. I un dia, al diari, van llegir que hi havia un castell al bosc que estava en venda. Llavors, van comprar el castell i van anar-hi. Però a dins hi habitaven fantasmes, i el senyor del castell. Ja no us explico més, però us dic que el final és molt divertit. Us el recomano per explicar a Canalla a partir de 7 anys. Vaja, m'ha agradat molt. Ara li toca a la Narua. Hola, sóc la Narua i us explicaré el conte que tia. Olivia Babot experta en unicorns. Aquest conte va d'una nena que explica tot el que cal saber sobre la màgia dels unicorns. Diu que viu amb 17 unicorns, però no és del tot cert. Ja no us explico més, però fa molta gràcia. El llibre és amb lletra d'impremta, però és curt. Que divertit! És molt interessant. Voleu escoltar el conte de la Clàudia? Hola, sóc la Clàudia i us explicaré el meu conte, anomenat La Brunilda i el Bru, el cavaller entremaliat. Us explico. Quan la Brunilda i el Bru sobrevolen un castell amb ruïnes, un toc de vareta màgica els trasllada a l'època medieval. Precisament aquell dia se celebra un torneig de tir amb arc. Una justa i un banquet, i ben aviat, gràcies a la màgia de la Brunilda, un cavaller molt entremaliat passarà a l'acció. Una nova aventura d'allò més emocionant. M'encanten les històries de màgia. A veure, Eric, explica el teu. Hola, sóc l'Eric i us explicaré el conte que he triat. Símbol lleó. Aquest conte va d'un cadell de lleó que explica com és la seva vida a la sabana, a mig d'Àfrica. La seva mare li té que explicar amb què ha d'anar amb compte, si no ja veurem si el lleó diu. També explica quins animals veu i què farà amb els altres lleonets. Espero que us hagin agradat les nostres recomanacions de contes. Us deixem amb els altres companys. Bones, oients de Ràdio Palafolls. Us venim a explicar els contes que ens agraden més. Som alumnes de les Ferreries i treballem als mitjans de comunicació. Comencem per la Júlia. Hola, sóc la Júlia i us explicaré el conte que he triat. De nom, la Dina està molt enfadada. La Dina és una tiranosaures rex, la dinosaura més grossa i temuda de la selva. Els altres dinosaures veuen que la Dina sempre està de mal humor, però no saben per què. Un dia descobreixen el motiu. La Dina té els braços tan curts que no pot ni gratar-se el nas quan li pica. Això és tan molest. Ai, aquest conte és de lleta de pal. M'ha agradat molt tots els contes. Ara vull escoltar el de l'Alba. Hola, sóc l'Alba i us he portat el conte que he triat. El drac que no tenia foc. Aquest conte va d'un drac que no tenia foc. I estava molt trist perquè no tenia gens de foc. Viatgen fins al nostre planeta, a Olot. I un nen l'havien fet foc. Si voleu saber com va el conte, ho teniu de llegir. La lletra de pal o lligada, de les dues lletres. M'encanten els contes de dracs. A veure, el José, quin has triat tu? Hola, sóc en José. I el conte que he triat és la Rapunzel. El coneixeu? És una noia que tenia uns cabells daurats meravellosos, una bruixa molt cruel i un príncep molt eixerit. M'encanta aquests llibres perquè tenen diferents textures i mentre el vas llegint pots anar acariciant els seus originals dibuixos.
està escrit amb lletra d'impremta. És ideal perquè els pares li llegeixin als seus fills i gaudeixin d'un moment junts. A mi m'agrada que els meus pares me llegeixin contes. Ara escoltarem a l'Hugo. Hola, sóc l'Hugo i us explicaré el conte que he triat, en Bernat Bomber. Aquest conte va d'un bomber que es diu Bernat i que té un cotxe vermell i que tothom el coneix. Ens explica quines feines fan. He après algunes coses. Aquest conte va de lletra lligada o en lletra de pal. Té les dues lletres, com el de l'Alba. Que divertit! I pots aprendre a llegir! M'ha agradat molt tots els contes. Potser anirem a la biblioteca a buscar-ne alguns. Us animeu a llegir? Fins aquí els nostres contes. Adeu! Adeu.